Bon dia. Avui anem a parlar del que serien un poc els bucles temporals en psicologia o com a voltes ens sentim atrapats. Bon dia. Avui anem a parlar del que serien un poc els bucles temporals en psicologia o com a voltes ens sentim atrapats. Bon dia. Avui anem a parlar del que serien un poc els bucles temporals en psicologia o com a voltes ens sentim atrapats. Generem moltes expectatives que després no es duen a terme i ens quedem atrapats en una espècie de zona de confort. Però primer anem a començar parlant de pel·lis que traten aquest tema, no a nivell psicològic, però sí que traten com un bucle temporal on una persona o una sèrie de persones es troben atrapades en el mateix dia i estan vivint tota l'estona el mateix dia i transcorre la pel·li. Són pel·lis que es generen un entreteniment, una sensació particular, perquè ens crea una zona de confort, on és el mateix dia, en tot moment. Vam vivint una sèrie de situacions on ja són familiars i intenten modificar coses, intenten anar canviant coses, però sempre repeteixen el mateix dia. I després entrem a parlar en detall de per què ens provoquen aquestes sensacions i com traslladar-ho a la nostra situació actual, a com ens podem veure atrapats en una espècie de bucle temporal, però sense temps, perquè els dies, evidentment, sí que van passant. Però la sensació és a nivell psicològic, o sigui que és un bucle temporal, però sense el temporal, o sigui, un bucle de pensament. Anem a veure algunes pel·lis i veiem, Entro a la de 3, 2, 1... Una de les pel·lis, tal vegada la més coneguda, si no l'heu vist, correu a veure-la perquè és un clàssic, és la de Atrapado en el tiempo, el dia de la marmota, on Bill Murray es trobava tot el temps atrapat en el mateix dia. Es xitava i s'alçava i estava en el mateix dia i no avançava d'ahir. Després, una altra de les pel·lis que va triomfar prou d'aquestes de bucle temporal és Al filo del mañana, que era de Tom Cruise, i on ell era una espècie de soldat, era militar, i estan en una espècie d'invasió alienígena i està repetint tot el rato el mateix dia, fins que aconsegueix, o no vaig a fer spoiler, trobar una solució. Així ja ho duguérem més al tema informàtic, o havien creat un programa, utilitzant una persona que podia a través de records recrear el mateix dia per a localitzar un incident que havia ocorregut i localitzar les persones que l'havien provocat. I també es trobava tot el rato repetint el mateix dia, no? I també el que vos he dit, aquestes sensacions. Hi, I'm Mark. Dude, I saw you last night. You didn't tell me anything about a girl. This is gonna sound really strange. I was wondering, are you experiencing any kind of temporal anomaly? Listen, we're stuck in a time loop. You, me, everybody, same days repeating over and over again. Like in Groundhog Day and Edge of Tomorrow. Except only me and this girl Margaret know about it, and you don't remember any of this because your brain keeps getting erased. Oh. Que així va ser traduïda com el mapa dels instants perfectes. Estava molt bé també perquè així era un xic i una xica, adolescents, que es trobaven atrapats en el mateix dia. I pensaven que per eixir del... No és massa spoiler, són els primers minuts de pel·li. Pensaven que per eixir del dia tenien que aconseguir captar tots els instants perfectes del dia. I així seria la manera de poder eixir. I està molt bé perquè ho retraten d'una altra manera, no? Com anar captant aquestes meravelles que se'ns passen del dia a dia i ahir trobaven també cert plaer, no? en captar aquestes escenes. I com també ens retrata això, ens retrata aquesta comoditat, saber el que va passar, saber que facis el que facis, al l'endemà tornes al mateix punt.
I això està bé, això ens crea aquesta sensació de zona de confort, que en certa manera és el que hem viscut en la quarantena. Estàvem en una zona de confort on tots els dies eren semblants. Molta gent inquieta, evidentment, li provoca la sensació contrària, però sí que hi ha molta gent que ho troba a faltar. Probablement molts dels que esteu veient-me trobeu a faltar aquesta quarantena, en certa manera. Molta gent m'ho ha dit, troba a faltar aquesta comoditat, estar en temps mort, on tots els dies són el mateix, tot és possible, perquè quan acabi la quarantena faré això, faré allò, faré l'altre, em ficaré a estudiar, faré una posició, tal, no sé què. Tot és possible. És com viure en un etern setembre. Ara després entraré a aquest concepte, l'etern setembre. O aquests projectes, que tot és possible, està damunt la taula. Una volta hem vist un poc aquestes pel·lis, m'agradaria entrar en aquesta segona part, analitzant el que seria el viure atrapat en el temps, sense temps, com hem dit abans, la sensació. Però podríem centrar-nos en molts aspectes, com en una persona que es trobarà atrapada o agobiada en el treball, se sentirà estancada, altres situacions a nivell familiar, però no vull entrar en aquestes avui. Avui vull entrar en el veure's atrapat en les expectatives. Quan de sobte ens trobem en que un dia comences a pensar m'agradaria fer un màster, o m'agradaria estudiar per a les oposicions, m'agradaria apuntar-me al gimnàs, m'agradaria deixar de fumar, em trobo immòbil, em trobo que estic en una sensació d'immobilisme, on no estic fent res, on passen els dies i són iguals, però des de l'immobilisme. Tal vegada no estic en aquest moment, potser ni treballant ni estudiant, mal sé, passa el dia, potser vaig a pegar una volta, o jugué a un joc a l'ordinador, o em fique a fumar, o he quedat en algun amic i anem tranquil·lament a algun lloc a prendre alguna cosa, i el següent dia el mateix, i el següent dia el mateix. Però sempre en expectatives, en faré tal cosa, demà segur que ho faig. Passa demà, tornem al mateix, demà segur que ho faig. I estem en un bucle d'expectatives. M'agrada un concepte que em va dir una persona que era com viure en l'etern setembre. Per què aquesta frase d'etern setembre? Ell se referia a quan, sobretot en l'etapa estudiant, quan arribava setembre era quan iniciava el curs. Iniciava el curs, n'hi havia que triar extraescolars, hi havia potser nous companys, si havies canviat de centre, n'hi havia noves expectatives de relacions, n'hi havia poder treure millors notes que el curs anterior. Aleshores, setembre era un mes d'expectatives, on tot era possible. Totes les possibilitats estaven damunt de la taula. Aleshores, el viure d'expectatives, el viure en aquest bucle temporal constant de faré això, faré allò, faré l'altre, és un goig, és un gaudir, és un plaer que ens recrea, ens entreté. Ens té entretesos pensant i pensant i pensant, i ens quedem atrapats en aquest entreteniment i ja ens sentim plens per aquest moment, ens sentim complets. Perquè tot és possible, i en aquest gaudir, faré això, faré allò, i comença a gaudir, comença a entretindre'm. Perdoneu que repeteixi els conceptes, però és per a que es queden. M'agrada molt aquesta frase, no? De l'etern setembre, no? D'estar ahí gaudint, recreant-se, i mai avancem. Després, evidentment, ve la frustració, perquè quan arriba el matí i passa el dia, n'hi ha un moment de frustració on no ho has aconseguit. Però tornes a aquest bucle, tornes a entretindre't. Bueno, no passa res. I així van passant i passant els dies, atrapats en un bucle sense temps, com hem dit. I al final, tot aquest entreteniment du a patiment, però el patiment també ens entreté. Això sé que és un poquet ratllada, però és important aquest concepte, perquè el mantindre's entretesos o mantindre's en un goig o en un gaudir, en un plaer, no té per què ser bo. També podem sentir-nos enganxats a un plaer roïn, com per exemple l'estar pensant, imagineu que avui m'ha passat alguna cosa, potser anava pel carrer i potser una persona, per exemple, m'ha insultat. I després estic en casa pensant, per què m'haurà dit això? Doncs m'haurà dit per això, per allò, però jo hauria haver contestat tal cosa. O igual, si he contestat tal cosa, no hauria haver-la dit i hauria haver-la dit l'altra. I comencem en aquest bucle, que segur que us sentiu identificats, perquè en algun moment us haurà passat alguna cosa semblant. Entrem en un bucle que estem ahí pam, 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 i ens estem entretinguts. Per a mal, però estem entretinguts. El nostre cap està entretingut i deixa de pensar en altres coses que sí que hauríem estar fent.
En les expectatives o en l'etern setembre passa el mateix. Estem atrapats en faré això, faré allò, faré ta, i estem entretinguts. Però, vamos, la mar d'entretinguts. I ahí se'ns passen els dies i no fem les coses que hauríem fer o que pensem que hauríem fer, perquè al final no hi ha ninguna obligació en fer res, més que la que ens marquem nosaltres. I d'això va, per això aquestes pel·lis també ens recreen aquesta situació, una situació d'un plaer, de ja saber el que va passar, d'estar atrapats en el mateix dia, i ens transmet un poc aquesta sensació, on tot és possible. Fas el dia, però després n'hi ha un altre dia i pots tornar a començar. I així ens recreem. I d'això no va parlar de que hi ha que trencar amb aquest bucle, que ens impedeix progressar, perquè al final viure d'expectatives o viure en un etern setembre vol dir que no passem a octubre. No sabem on ens duran aquestes expectatives, mai es faran realitat. Aleshores, el meu consell és que si heu identificat algunes d'aquestes situacions, que inicieu un treball per a que per fi puguem passar a octubre. Espero vos hagi agradat el vídeo. Dir-vos també que este vídeo ha sigut un poc introductori. No he entrat a massa conceptes, perquè vull que servisca d'introducció per al primer vídeo o el primer directe que faré a Twitch, probablement en la setmana que ve o la propera. Així que si hi haurà convidats, també si algú de vosaltres que esteu veient el vídeo vos agradaria participar i penseu que o conegueu de pel·lis o conegueu del concepte o se sentiu identificats i voleu comentar la vostra experiència, digueu-me personalment, ja sigui per Instagram, per YouTube o pel mòbil, ja sabeu que el meu telèfon és públic, i podeu dir-me sense cap problema i participeu. Així que dir-vos això, que no se'l perdau perquè avui han sigut simplement pinzellades. I aquests conceptes els anem a desenvolupar més en el vídeo, parlarem de les situacions que avui no hem parlat i també entrarem més a parlar de les pel·lis. Així que no se'l perdau. Primer directe que faré a Twitch, encara que siga més de prova, però ahí vos espere. En les següents setmanes. Estigueu atents. Adeu i salutacions.